Com ha anat tot? Doncs molt bé, la veritat és que l'acte a l'Ajuntament ha anat molt bé, llavors hem anat a l'església a fer la missa, i llavors hem inaugurat l'exposició i ara cap aquí a fer un bon sopar. Com ha estat la participació?
Doncs molt bona. Em sembla que som un total de 109 dones i em sembla que l'any passat érem 90, vull dir que supercontentes amb la participació de totes les dones. La dona treballadora va ser una decisió unànime? Sí, sí, ens vam reunir la Junta i vam mirar candidates i sí, sí, cap problema. Moltes gràcies i disfruta de la festa. Va, igualment, gràcies. Què t'ha semblat que et programessin pregonera? Bueno, primer me va sobtar una mica perquè vaig pensar, bueno, jo pregonera, no sé, una cosa rara. Però m'ho vaig anar pensant, bueno, i per què no? Per què no? Doncs bé, ara estic contenta d'haver-ho fet. I què has volgut explicar al pregó de festa? Bueno, he explicat una mica el que va ser la vida de les dones que van estar davant meu, la meva iaia Anna Maria, la meva mare Lola, el que va ser la seva vida fins a arribar a Flix, quan vaig néixer jo, i una mica el que és la dona avui en dia. Doncs moltes gràcies, disfruta. Gràcies a vosaltres. Com heu viscut aquest acte? Doncs bé, com sempre, com tots els anys, amb una mica d'il·lusió, primer sorpresa, després il·lusió, i anar fent, i anar fent. I què us sembla que es faci aquest tipus d'actes? Bueno, com que jo ja estic acostumada a tantíssims anys que es fan, doncs ja m'agraden, vale. I és una bona experiència, aquí sí. Sí. I tant que ho és. Jo l'he viscut avui. Com heu viscut aquesta experiència? Doncs molt bé, com sempre. És molt emocionant i és molt bonic. Jo ja fa 8 o 9 anys que ho vaig ser una vegada i ara aquest any repetit. A bé, es passa molt bé. I què us sembla que es faci aquest acte? Que s'hauria de mirar que no és perquè és molt bonic i almenys tenim la llibertat i anem almenys un dia. Un dia que ens deixen. Ha sigut una experiència molt bonica, no? Moltes gràcies i disfruteu de la festa. Gràcies a vosaltres. Moltes felicitats. Com va anar la proposta? Bueno, doncs mira, la Junta del Col·lectiu de Dones em va proposar per ser la representant de la dona treballadora d'Ascó 2024 i bueno, al principi vaig pensar, vols dir que tindrà acceptat? Perquè clar, vull dir, encara pensava que encara em queden anys per treballar i vaig pensar que això era de jubilar, però dic no, és per ser treballadora. Dic, bueno, doncs sí. La veritat és que porto 40 anys aquí al poble d'Ascó, sent de farmacèutica, i també després porto quasi 40 anys a l'administració, a Salut Pública, fent tasques d'inspecció de farmàcia, i els meus pobles que porto són La Torre, Vinebre, Flix, Riba-roja, Benissanet, Miravet i Ascó, fent tasques, com he dit abans, del tema de les aigües dels pobles, temes també de la legionela de residències, o càmpings, albergues i tot el que sigui d'indústria alimentària d'origen vegetal. I això és el meu treball. I a part també el treball de casa, de cuidar els fills quan eren petits, ara ja no perquè són grans, ja ho viuen fora, i portar les tarees d'una casa també. Al teu voltant, la família, els amics, què els ha semblat? Bueno, al principi, jo, com he dit abans, ho vaig comentar a la família abans de dir que sí, perquè ja hi ha alguns actes que també tenen de vindre els fills. I em van dir que sí, perfecte, que endavant, que portava molts anys treballant i que, encara me'n queden, però que sí, que endavant, perquè que tota la vida he estat treballant des dels 23 anys fins ara que tinc 62. Doncs moltes gràcies, gaudeix. Gràcies a vosaltres. Bon dia de Santa Àgueda. Bueno, aquí estan tots els noms, d'acord? Jo agafaré el paper i la Marta llegirà perquè jo sense ulleres no veig un pijo. Paquita Borrell. Paquita Borrell. A veure, és que no vol sortir aquest paper. Magda Viernes. Magda Viernes.
no, ho sento, però és que ha sortit la mateixa Carme. Carme Jordà, xica. Isabel Gómez. Ara la taula esta. Teresina Serra. I ara li donarem un ram de flors a la senyora més gran d'aquí, que la Nati diu que és, la Gregòria Oroz.
Bueno, això ha començat molt tranquil·let, però me sembla que us heu equivocat d'orquestra, Let's go, my baby. She knows I'm fucking crazy. She drives me crazy. She gives me all the good feelings. She's a cuckoo song. Gonna be cool, relax, let me get on the track. Serenity, the drive, turn around right and let it fly. Crazy little girl. Vinga, m'ajudeu amb aquest escolta, no? I'm gonna be cool, relax, let you